Us vull parlar d'un objecte, des del punt de vista singular, que es va localitzar a la necròpolis neolítica d'en Sallent, a Cerdanyola del Vallès. Aquesta necròpolis la situem en el neolític mitjà i la datem entre 4.000 i 3.500 abans de Crist. Això vol dir uns 6.000 anys abans d'ara. Un nucli és un bloc de pedra del qual s'han estetat els petits fragments i aquests fragments s'han utilitzat per fer diferents tipus d'estris. La primera cosa que sabem és que el sílex que s'utilitza i que nosaltres tradicionalment l'anomenem sílex melat per un color molt característic i que s'assembla al color de la mel, és un sílex que no és de procedència local. De fet, no procedeix de l'entorn més immediat de Cerdanyola, tampoc procedeix de l'entorn català i sabem perfectament que procedeix de la Provença. La primera cosa que ens explica l'estudi del nucli de la necròpolis d'en Sallent és que en el neolític mitjà existeixen xarxes d'intercanvi molt àmplies, que sovint superen els centenars de quilòmetres, que permeten que hi hagi moviment, intercanvis de matèries primeres, d'objectes acabats, d'idees, i també moviment de persones. Una altra cosa que sabem és que els blocs de sílex, la matèria primera, s'extreia de mines al cel obert a la Provença i que posteriorment es tractaven tèrmicament, s'escalfaven. S'escalfaven per millorar les qualitats de talla. S'escalfaven a una temperatura que arribaria pràcticament a 350 graus centígrads durant moltes hores. I una altra cosa que també sabem de l'estudi del nucli és que es va tallar utilitzant una tècnica que fins a aquest moment era inèdita a Catalunya. És la tècnica de talla per pressió. Fins a aquest moment, per fracturar la roca, a Catalunya havien documentat diferents maneres de fer-ho, colpejant amb un martell de pedra, de fusta, de banya, etc. A partir del neolític mitjà, reconeixem una altra tècnica, que és la tècnica de talla per pressió. En tant de colpejar, això és un nucli que és una rèplica d'un nucli de neolític mitjà, el que es fa és pressionar amb molta força, amb una eina que té una punta de banya d'os, per fer fragments molt allargassats, veritables ganivets, amb morfologies molt fines, molt primes i amb vores extremadament agudes, que es podrien utilitzar directament per tallar, per exemple, per escorxar un animal, per segar, o també es podrien fragmentar per fer petites puntes de fletxa. En definitiva, el que ens parla aquest nucli són de diverses qüestions que estan relacionades amb les capacitats tècniques de les comunitats del neolític de fa uns 6.000 anys.